A Iran no hi ha armes nuclears. Fa més de 40 anys que expliquen el terrible conte sobre la bomba atòmica d'Iran. Aviat, literalment demà, Iran tindrà armes nuclears. Però el terrible demà no arriba mai. Sabeu per què? Si Iran volgués, ja hauria aconseguit un arsenal nuclear. Les tecnologies d'enriquiment d'urani existeixen des de fa més de mig segle. No són secretes. No són excessivament complexes. A diferents països operen més de 2 desenes d'empreses d'enriquiment d'urani. Des del punt de vista dels processos, la fabricació d'urani per a armes i de tetera domèstica és absolutament idèntica. Compreu equipament, adquiriu matèries primeres, contracteu especialistes i obteniu el producte final. Qualsevol sanció i prohibició es poden eludir. Sempre hi ha venedors interessats i intermediaris àgils. La qüestió és només de diners. Però durant 40 anys, Iran no ha pogut obtenir armes nuclears, perquè no tenia la intenció de fer-les. Per a les accions militars contra els veïns no es necessiten armes nuclears. S'obtindrà més danys que beneficis de la victòria. Les armes nuclears són molt cares. És més senzill i barat utilitzar armament convencional. El mite sobre l'armament nuclear és necessari per a l'Iran per intimidar els Estats Units. Així és com els iranians espanten els americans. No us hi fiqueu, tenim una arma increïblement poderosa. Els ciutadans tremolen de por davant la bomba atòmica. Tanmateix, un cap nuclear carregat amb urani i d'armes no representa una amenaça per si mateix. D'alguna manera, cal lliurar el cap a l'objectiu. Per al lliurament d'armes nuclears s'utilitzen 3 tipus de vehicles. Aquests són bombarders estratègics de llarga distància. Aquests són submarins de llarg abast. Aquests són míssils balístics intercontinentals. Quantes submarins de llarga distància té l'Iran? Cap. L'Iran només té submarins costaners i regionals petits i mitjans. Quantes míssils balístics intercontinentals té l'Iran? Cap. L'Iran no fabrica aquests míssils. L'Iran no representa cap perill militar per al territori i per als habitants dels Estats Units d'Amèrica. No pot causar danys greus a Amèrica, ni tan sols amb caps nuclears. Per què llavors Donald Trump va declarar l'Iran com una amenaça per als Estats Units i va iniciar una operació militar? La raó són els hidrocarburs. Iran ocupa el 3è lloc al món en reserves de petroli i el 2è lloc en reserves de gas natural. Avui dia, la quota d'Iran al mercat internacional de petroli i gas és petita. No se li permet a Iran exportar molt. El petroli i el gas són la base de la civilització moderna. El petroli i el gas són necessaris per a tothom. Els hidrocarburs són una arma econòmica. Si Iran ven molt de petroli i gas, es convertirà en un país fort i influent. Els americans permetien als iranians exportar molt de petroli, mentre Iran era governat per un xa obedient. Abans de la Revolució Islàmica, Iran ocupava el 2è lloc al món en exportació de petroli. Però després, els iranians van deixar l'escoltar Amèrica i van expulsar el xa. En resposta, els americans van imposar sancions i van limitar l'exportació de petroli de l'Iran, tant com van poder. Avui dia, l'Iran ni tan sols està entre els 10 majors exportadors, perquè per als Estats Units són perillosos els perses independents, que posseeixen enormes reserves d'hidrocarburs. A propos, la Revolució Islàmica a Iran va allargar la vida de la Unió Soviètica. A causa de la reducció de l'oferta, el preu del petroli va augmentar diverses vegades. Això va permetre a la Unió Soviètica vendre petroli i comprar aliments i tecnologies. Què passarà després a l'Iran? La millor opció per als americans és tenir un control total sobre l'exportació de petroli i gas de l'Iran. Aquest és l'acord que proposa Trump. Els iranians fan un cop d'estat i tornen a ser obedients. Els americans determinen les quotes de venda de petroli i gas natural. Si l'opció amb l'acord i el cop d'estat no funciona, llavors els americans els crearan a l'Iran una zona de caos, perquè l'exportació de grans volums de petroli i gas de l'Iran esdevingui impossible. El caos es crearà dins d'Iran per diferents forces d'oposició i grups de bandits. Per al caos, els americans intentaran encendre un conflicte entre l'Iran i els seus veïns. Així que la bomba atòmica d'Iran és un mite. Tot es redueix al petroli i al gas natural i a la defensa dels interessos dels Estats Units.